Hola, molt bona tarda. Avui han començat les obres de restauració de les esglésies de Sant Pere. La zona patirà una important remodelació, uns treballs que tenen un cost de 1,5 milió d'euros que paga el Ministeri de Cultura amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa, que farà la direcció de les obres. Els expliquem de seguida, però abans, avui dilluns, tenim altres notícies que resumim al sumari. Les tradicions pròpies de Setmana Santa. Al barri de les Arenes s'ha pogut veure la processó més multitudinària. Gairebé 300 persones han participat al Via Crucis de Divendres Sant. El Terrassa retalla distàncies amb el Manlleu després d'empatar el camp de la Gramenet. Els de Miqui Carrillo tenen la quarta posició a només 4 punts, però la Pobla de Mafumet i el Figueres l'avancen en la classificació. El Catalunya estrena avui una nova edició del cicle El cinema i la mort, organitzat per Funerària. Es projectaran 4 pel·lícules tots els dimarts d'abril, en 2 sessions a les 7 de la tarda i a les 10 de la nit. Aquest matí ja s'han pogut veure operaris treballant i preparant l'inici de les obres de restauració de les esglésies de Sant Pere. El conjunt monumental patirà una gran remodelació per posar al dia les instal·lacions i adaptar-les al seu ús parroquial i cultural. Primers preparatius davant l'inici de les obres de restauració de l'església de Sant Pere. Aquest dimarts ja s'han pogut veure els primers treballs de supervisió per part de l'empresa Urcotex, encarregada de dur a terme les obres. En els propers dies, els operaris començaran a adequar la zona que serà sotmesa a una important remodelació. El Ministeri de Cultura ha adjudicat les obres per un pressupost proper al 1,5 milió d'euros i un termini de 14 mesos d'execució. Les obres de restauració de l'església de Sant Pere tenen l'objectiu de millorar el seu estat general. S'actualitzaran les instal·lacions existents per tal d'adaptar-les al seu ús parroquial i cultural. També està previst restaurar diversos béns mobles i construir-ne de nous per a l'emmagatzematge a la zona del transsepte. A la nau central de l'església de Sant Pere es farà una nova ubicació de l'atri i de les cadires de l'altar. El projecte va a càrrec del Ministeri de Cultura amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa, que s'encarregarà de la direcció de l'obra. I no deixem les obres perquè a Sabadell, al centre, continuen fent-se els treballs de millora i de reurbanització de la plaça Major i el seu voltant, la plaça de l'Àngel i el passeig Manresa. L'objectiu és ampliar voreres, incrementar la vegetació i reparar i remodelar tot el que s'ha aixecat amb les obres dels ferrocarrils de la Generalitat. La setmana passada van començar els treballs d'urbanització de l'entorn de la plaça Major de Sabadell. Es tracta d'una primera fase que comprèn la plaça de l'Àngel, el passeig Manresa i el carrer de la Palanca. El projecte contempla que el passeig Manresa sigui d'una sola plataforma i el seu ús viari o de vianants estarà determinat pel material i el color del paviment. S'ampliarà l'amplada de les voreres per facilitar-ne el passeig als sabadellencs. També hi guanyarà en vegetació, ja que s'hi plantaran 24 arbres nous, quan ara només n'hi ha 5. A la intersecció del passeig amb la plaça de l'Àngel es plantarà un arbre singular que li donarà un aire particular. Arran de les obres, el passeig Manresa quedarà tallat al trànsit durant 6 setmanes i la majoria de les línies d'autobús veuran modificat el seu recorregut. El projecte de remodelació de l'entorn de la plaça Major comprèn el tram entre la plaça de l'Àngel i la Rambla fins a l'alçada del carrer Alfons XII. En tot aquest espai, el trànsit estarà obert només al transport públic i de serveis, convertint-se en un eix cívic i comercial. Les obres d'urbanització de la plaça Major i del passeig Manresa van en paral·lel a les del perllongament dels ferrocarrils i el trasllat de l'estació Sabadell-Rambla. Tota aquesta zona porta més de 10 anys aixecada, primer per les obres del mercat municipal que es va traslladar allà provisionalment i després per les dels ferrocarrils. Aquest llarg període ha provocat sovint les queixes dels veïns i comerciants. I els parlem ara de com ha viscut Terrassa aquests dies de Setmana Santa. Dijous al vespre, la ciutat va acollir la processó més important, la de l'Encuentro. El barri de les Arenes es va omplir de passos, natzarens i saetes. El barri de les Arenes ha viscut la processó més multitudinària i ostentosa de la Setmana Santa terrassenca. Dijous al vespre va tenir lloc la processó de l'Encuentro a la parròquia de Santa Maria de les Arenes. Centenars de fidels la van seguir pels carrers per veure els passos del Sant Crist i de la Verge de les Angústies, acompanyats de natzarens, dones vestides amb mantellines i dues bandes de músics. Els feligresos i demés que estan fent tot el que és l'adornament, el guarniment de el que és l'església, els passos i demés.
i porten molts mesos pensant en tot això, l'organització, el tal del carrer i de convidar o invitar la gent del barri a la participació que sigui cada any més gran. Durant el recorregut de la processó, que va passar pels carrers dels voltants de l'església, es van fer dues parades. Una a la plaça del carrer Sierra Nevada, on es va fer la lectura del pregó, cantada de saetes i la benedicció del bisbe de Terrassa, i una altra davant l'associació de veïns en memòria dels difunts. Aquest ha estat el tercer any que es fa una processó a les Arenes el Dijous Sant, però s'ha escurçat el recorregut, que va durar una hora i mitja. La processó va comptar amb l'organització de la parròquia, l'associació de veïns, la Casa de Priego de Còrdoba i la Casa Sociocultural de Nueva Cartella. Un altre dels actes importants d'aquests dies de Setmana Santa ha estat la processó del Via Crucis de Divendres Sant. Silenci absolut als carrers del centre, al voltant de la catedral del Sant Esperit, per seguir aquesta processó que recorda la mort de Crist a la creu. Els carrers propers a la catedral del Sant Esperit han vist regnar un silenci sepulcral només trencat pels cants a oracions del Via Crucis de Divendres Sant. Gairebé 300 persones s'han aplegat per seguir la imatge del Sant Crist, conduïda per confrares i la Pietat de la Mare de Déu, una talla del segle XVII que des de fa 3 anys també surt al Via Crucis. Avui, Divendres Sant, recordem la mort redemptora del Senyor i, per tant, el Via Crucis és acompanyar el camí de la creu. És un exercici pietós, és un exercici de caminar, és un exercici que fa que la nostra fe surti al carrer. Acompanyem els darrers moments de la vida de Jesús a la terra amb actitud de pregària i de recolliment. El Via Crucis ha seguit un recorregut d'una hora i mitja per la Font Vella, el carrer Cardaire, Sant Pere, el Raval de Montserrat, el carrer Unió i el Major. Gràcies a un sistema de megafonia instal·lat en tots aquests carrers, els fidels han pogut escoltar les oracions de les 14 estacions que recorden els moments finals de la vida de Jesús i entonar els cants corresponents. Aquest recorregut per fora de la catedral s'ha recuperat des de l'any 2007 i està organitzat per la Confraria del Sant Crist de la Catedral de Terrassa. Amb motiu de les mones de Pasqua d'aquest dilluns, Parc Vallès ha acollit durant tot el cap de setmana diferents tallers de cuina per als més petits. Els nens i nenes han après a fer una mona gegant, figures amb màniga pastissera i mones més tradicionals. La mona tradicional de Pasqua no és la de mantega amb fruita ni la de xocolata. Té forma de tortell i porta un ou bullit al mig. Aquesta recepta l'han pogut aprendre els nens que han participat al taller Fes la teva mona al Parc Vallès. Dues cuineres han ensenyat diumenge al matí com barrejar els ingredients i fer la massa per aconseguir una mona de Pasqua. Vam veient tota la transformació, no? I també les textures, no? La farina suau i a la que li posem l'ou comença a ser enganxosa i tot és màgic per ells. I acabem fent la massa, treballen bé la massa i un cop tenen la massa li donem la forma rodona, i llavors en comptes de posar un ou de xocolata li posem un ou dur, que és el tradicional d'aquest tipus de mones. Un cop feta la mona, els nens se l'han endut a casa per enfornar-la i han guardat la recepta per tornar-la a fer. En total hi han participat uns 90 nens repartits en 3 torns. El taller és gratuït, sufragat pel centre comercial. A nivell de Parc Vallès entenc que és per tema de reclam. És una manera que el nen tira molt el gran, no? Els pares que fan coses pels nens, anem, perquè el nen disfruta, el pare està tranquil i així és una manera de tindre gent. Dissabte al matí també s'ha fet un altre taller on s'ha cuinat una mona gegant a la plaça central. Els nens s'han pogut endur després una mona de llaminadures. Dilluns, al taller de xocolata, els infants han fet figures i molles amb la màniga pastissera. Ja es poden presentar les candidatures per als Premis Cambra 2013. El termini finalitza el 26 d'abril i poden participar totes les empreses de les 12 poblacions de la demarcació de Terrassa. Aquest any l'eslògan dels guardons és "Connectem les empreses al món". La Cambra de Comerç de Terrassa ja ha obert els terminis per presentar les candidatures als Premis Cambra 2013. Hi ha temps fins al 26 d'abril. Aquests premis reconeixen les empreses, projectes i persones que han dut a terme iniciatives destacades en l'activitat empresarial i també en el desenvolupament econòmic i social del territori. S'hi poden inscriure totes aquelles empreses dels 12 municipis de la demarcació de Terrassa.
Hi poden participar en 5 categories: internacionalització, responsabilitat social corporativa, impuls a la innovació, formació i coneixement i millor iniciativa comercial i de serveis. Les bases dels premis es poden descarregar a internet. Un cop es tanqui el període de presentació de candidatures, aquestes seran valorades per un jurat multidisciplinar. Aquest any els Premis Cambra tenen l'eslògan «Connectem les empreses al món», un missatge que vol destacar la importància d'unir diferents estratègies, coneixements i pràctiques de gestió empresarial per tal d'afavorir el creixement econòmic. L'acte de lliurament dels Premis Cambra serà el proper mes de juny, en un acte ja tradicional en el món empresarial de la comarca que es fa des del 1977. L'Avant ha posat a la venda unes polseres que poden salvar vides en cas d'emergència. Estan fetes de silicona i porten el codi QR, un sistema que memoritza informació bàsica de l'usuari, com ara, per exemple, telèfons de contacte o els medicaments que ha de prendre. En Manel pateix atacs epilèptics un cop al mes. Mai se sap quan els pot patir i si estarà a casa acompanyat per algun familiar o conegut. A partir d'ara, aquesta polsera el podrà ajudar si el porten a urgències inconscient. Ella parlarà per ell, indicant el tractament i la medicació que necessita. A vegades estàs inconscient a urgències i el primer que pregunta el meu metge és «I la teva medicació?». I tinc d'anar al mòbil i dic «Mire, aquesta és la meva medicació». Ell seria una solució. Són les polseres Silent Code SOS i poden salvar la vida de qui les porta en una situació d'emergència gràcies al codi QR que emmagatzema la informació vital personal. Ara la Fundació Avan les posa a la venda per als seus usuaris o tots aquells que estiguin interessats. Ens trobem bastant sovint doncs, que són pacients que si estan encara relativament bé poden sortir sols al carrer, però ens trobem que alguna vegada es perden. No? Llavors, clar, aquesta pulsera és la solució perquè ells moltes vegades o no porten cap mena d'identificació o encara que la portin tampoc saben dir que la porten. Llavors, bueno, clar, si la porten a sobre, doncs qualsevol persona pot posar-se en contacte amb la persona de contacte que hi ha de referent a la pulsera. La polsera conté unes dades resumides en un codi que es poden llegir amb una aplicació del mòbil. Escanejant el codi es pot saber el nom, l'adreça, telèfons de contacte, al·lèrgies, malalties i tractaments mèdics. El seu ús també està indicat per esportistes, excursionistes o nens, i no només per a persones que tenen malalties mentals, neurològiques o demències. El seu preu és de 9,85 € i es pot aconseguir a qualsevol de les seus d'Avant a Terrassa, Sabadell, Rubí, Sant Cugat, Castellà i Llinars. Endinsar-se al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, però sense recórrer-lo. És la nova activitat que ha engegat la Diputació de Barcelona adreçada a nens i a persones amb discapacitats. Una iniciativa que, de moment, està tenint molt d'èxit. La natura, i especialment el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac, es pot captar en molts sentits. El tacte, l'oïda, la vista, l'olfacte... Aquest és el punt de partida d'un itinerari adaptat que es realitza a la Casa Nova de l'UBAC cada darrer dissabte de mes, organitzat per la Diputació de Barcelona. L'activitat està pensada especialment per a persones discapacitades i infants. La idea una miqueta doncs, és poder incorporar aquestes persones que no poden anar a caminar per la muntanya, doncs, que puguin fer almenys un petit itinerari que està adaptat i que puguin conèixer una miqueta doncs, les coses de la muntanya, no? A través d'uns doncs, actors no? que realitzen diferents activitats amb ells perquè puguin, no sé, olorar les plantes, tocar-les, la sorra, les pedres, no? Puguin una mica contactar amb la muntanya. I després també a través d'un contingut una miqueta teòric expliquem la zona, l'ocupació humana, les persones que havien viscut aquí. Dissabte al matí se n'han fet dues rutes a diferents hores i l'èxit de la convocatòria ha fet que s'hagués de tancar el grup uns dies abans. 28 persones, entre pares i nens, han escoltat atents les explicacions del guia i després han seguit sols el camí des de la Casa Nova de l'UBAC fins a l'UBAC Vell, on s'han trobat les sorpreses del Nat i l'Ura, els dos personatges de la muntanya. Els propers itineraris estan programats pel 27 d'abril i el 25 de maig. L'activitat és gratuïta, però requereix d'una reserva prèvia a través de la Diputació. En cas de sol·licitar-ho, també es disposa d'un intèrpret de la llengua de signes.
Comencem els esports amb futbol, amb un Terrassa que no ha aprofitat les derrotes dels seus rivals directes per ocupar les places de play-off. Els homes de Miqui Carrillo van empatar contra la Gramenet, un partit que potser haurien pogut guanyar si no s'haguessin relaxat. Queden 8 jornades per acabar la Lliga de Tercera Divisió i s'amplia la nòmina de candidats per ocupar l'última plaça de play-off d'ascens després dels últims resultats. El Terrassa no ha sabut aprofitar les ensopegades del Manlleu en els seus dos últims compromisos, l'últim amb derrota al camp del líder l'Olot, i només ha retallat un punt amb els osonencs. Després de l'empat a casa contra el Palamós, els de Miqui Carrillo van tornar a signar taules, aquest cop al camp de la Gramenet. Un punt insuficient si es té en compte que els agarencs guanyaven 0-2 a un minut pel final. Marc Vilajosana, de cap, avançava el seu equip en el minut 52 i en el 65 Pugui deixava el partit encarrilat en una bona acció personal. El Terrassa, però, es va relaxar i Eloi Fontanella en el minut 89 i Roberto Morales, en temps afegit, salvaven un punt per la grama. Era l'opció de ficar-se bona prop del Manlleu, esperant que ell jugués. No, no, és que no hi ha explicació. Era un partit que ens jugàvem de temporada, portem 8 mesos treballant amb angúnies i amb complicacions, i ara que estem bé, això s'ha d'aprofitar. Això és un regal que no es pot permetre, però bueno, pues, futbol i hem de seguir, i bueno, no hi ha més. La quarta posició només està a 4 punts, però els de Carrillo veuen com Poble de Mafumet i Figueres l'avancen en la classificació. Precisament els tarragonins són diumenge el proper rival del Manlleu, un enfrontament directe que podria beneficiar el Terrassa sempre i quan faci els deures a l'Olímpic davant el penúltim, el Balaguer. Aquesta Setmana Santa no hi ha hagut competició oficial en el futbol formatiu, però sí que s'han disputat diferents tornejos per Catalunya. Un d'ells ha estat el torneig sub-16 que ha organitzat la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa, entre dijous i dissabte passat, al municipal de Can Llofresa. En aquesta primera edició hi ha participat, a més dels anfitrions, un combinat de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa, el Centre d'Esport Sabadell i el Reading d'Anglaterra. Aquest últim manté un acord de col·laboració amb la Unió. Els anglesos s'han emportat el títol després de guanyar tots els partits. En la final han superat la Unió Jàbec i Terrassa per 3-0. En tercera posició ha finalitzat el Sabadell després de vèncer l'Associació de Clubs de Terrassa per 4-1. En la final de consolació. I en hoquei, males notícies, perquè l'Atlètic no ha pogut classificar-se per a la Final Four de l'Eurohockey League. L'equip de Roger Pallarols ha perdut en terres holandeses contra l'Amsterdam, equip on ara juguen els agarens Santi Freixa i Roc Oliva. Un any més l'Atlètic ha vist com el somni de classificar-se per la Final Four de l'Eurohockey League es tornava a esvair. El conjunt de Roger Pallarols ha caigut de nou als vuitens de final de la màxima competició continental. Tot i fer un bon partit, els agarencs han perdut per 1-2 davant els anfitrions en l'Amsterdam de Santi Freixa i Roc Oliva. Robert Tigers, de penal córner, avançava els holandesos als 9 minuts. Un marcador que no es moria més gràcies a les intervencions del porter Marc Alzada, un dels millors del seu equip. Això donaria confiança a l'Atlètic i abans del descans empataria mitjançant una acció de Murri d'Iñaki Freixa. Holandesos i agarencs han disposat d'ocasions per marcar en el tercer quart, fruit del gran equilibri existent durant el partit. Però al final la victòria s'ha decantat per l'Amsterdam i gràcies al seu killer en el penal, Taeke Taekema, que ha signat l'1-2 en el minut 56. Iñaki Freixa ha tingut en el seu estic l'empat, però el porter holandès ho ha evitat. L'Amsterdam és un dels equips classificats per la Final Four, ja que en la ronda de quarts ha superat el Berliner. L'acompanyarà un altre equip holandès, el Bloemendaal, que ha superat per 6-1 el Club de Campo i per 4-1 el Biston en la ronda de vuitens i quarts de final respectivament. El Dragons belga i el Rot-Weiss alemany són els altres dos candidats al títol. Nova edició del cicle El cinema i la mort, una iniciativa de Funerària Terrassa amb la col·laboració del Cinema Catalunya que intenta apropar la mort, la pèrdua i el dol als ciutadans. Durant tots els dimarts del mes d'abril es podrà veure una pel·lícula de forma gratuïta. El primer film, Cartes a Dios, es projectarà aquesta tarda a les 7 de la tarda i també en una segona sessió a les 10 de la nit.
El Cinema Catalunya estrena aquest dimarts una nova edició del cicle El cinema i la mort, organitzat per Funerària Terrassa. En aquesta 11a edició s'hi podran veure 4 pel·lícules, tots els dimarts del mes d'abril, excepte el 23, i en 2 sessions, a les 7 de la tarda i a les 10 de la nit. Les entrades són gratuïtes i es poden recollir al mateix cinema la setmana anterior a cada projecció. L'objectiu del cicle és acostar a la ciutadania al tema de la mort, la pèrdua i el dol a través del món del cinema i d'històries properes i humanes. El cicle comença aquest dimarts 2 d'abril amb Cartes a Dios, melodrama belga de l'any 2009 que explica la vida d'un nen de 10 anys intern en un hospital infantil. El proper dimarts, dia 9 d'abril, es projectarà El Árbol, una coproducció franco-australiana que narra la relació d'una dona vídua amb els seus 4 fills i la influència d'un arbre que s'alça a prop de la casa familiar. El dia 16 serà el torn de Beginners. El protagonista es diu Oliver, personatge interpretat per Ewan McGregor, que després de fer front a la mort de la seva mare ha d'assumir la sortida de l'armari del seu pare als 75 anys i la seva posterior malaltia. La darrera pel·lícula del cicle serà Beautiful, dimarts 30 d'abril. Javier Bardem protagonitza aquest drama social que retrata la Barcelona invisible amb la malaltia i la immigració com a temes principals. El cicle El cinema i la mort ha comptat amb més de 16.000 espectadors a les 10 edicions celebrades fins ara. Amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordin que tindrem més informació al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal, als diferents butlletins horaris. Aquí tornarem amb més informació a partir de les 8 del vespre. Gràcies per la seva atenció i que vagi molt bé. Fins demà.